Outside another yellow moon punched a hole in the nighttime, yeah. I climbed through the window and down to the street. I'm shining like a new dime. The downtown trains are filled with all those Brooklyn girls. They try so hard to break out of their little worlds. You wave your hands and they scatter like crows. They A Catalunya Ràdio, la nit dels ignorants 3.0, amb Xavier Solà. Now it's time to say goodnight, good 9 3 201 7474. La nit dels ignorants. Bona nit. Hola, bona nit. Què tal? Bé, no bé del tot no, perquè amb tot això de la desescalada tinc una mica d'embolic, no sé què puc fer a partir de dilluns, no sé si em podeu ajudar. Per exemple, jo, Xavier, dilluns, jo ja puc anar a menjar en un restaurant, en una terrassa, puc anar al teatre, com feia abans? Bona pregunta. Demanem-ho als oients. Hi ha algú entre vostès, entre vosaltres, que es pugui contestar a aquest oient? Què més li podríem demanar? Ara saps què pensava? Per exemple, el toc de queda. Sí. Com fa que treballes de nit tu, Xavier? Doncs ara és la 11a temporada i diguem que d'alguna manera ens hem especialitzat ja en el toc de queda, a aquestes hores. Tu que reps trucades cada dia de persones, no?, demanant que els ajudin, no sé, tu has notat que les angoixes i les inquietuds de la gent han canviat durant tots aquests mesos? Per descomptat, i molt especialment en les primeres setmanes, mitjans de març, allò va ser realment, per dir-ho així, unes nits de servei per gestionar aquesta angoixa que era l'element principal. Ens vam cuidar també de poder escoltar les veus autoritzades entremig dels oients anònims perquè donessin informacions que fossin d'utilitat i sobretot això, que esvaïssin aquesta incertesa i que alleugessin el neguit, aquesta angoixa que comentàvem. Molta gent sola, diries, que són gent que viuen la soledat d'una manera especial? Molta gent sola, molta, que passen el dia sense parlar amb ningú. Molta més de la que ens podem imaginar. Recordem que a Anglaterra han creat el Ministeri de la Soledat. Tu creus que les nits continuen tenint la mateixa màgia amb el toc de queda o són diferents, no t'agraden tant? No, al contrari, tenen fins i tot més màgia i penso que passaran els anys i quan tot això sigui part de la història recordarem aquelles nits dels ignorants en confinament, aquelles nits dels ignorants en la primera, la segona onada i espero que no n'hi hagi cap més. Clar, ara pensava, Xavier, que una de les coses que deus haver notat també amb això del toc de queda és que sempre tenies visites, no?, allà a la peixera de Catalunya Ràdio des del carrer que et venien a veure, això ara no deu passar. No. Deus estar sol, no? Deus notar també aquesta soledat quan surts. Sí, ara és completament diferent, ens hi anem adaptant perquè som així els humans. Aquí sovint tenim una posició espectacular, diagonal 6-14, amb aquests finestrals tan bonics que permeten captar la vida. I alhora això, saludar la gent. De tant en tant també t'he de fer una confidència, i és que aquí als voltants tenim locals de nit, i hi ha gent que surt una miqueta alegre, i si tenim pujades les cortines, n'hi ha alguns d'atrevits que fins i tot ens ensenyen el cul. Hem de vigilar. M'ho dius de veritat? Sí, algun d'aquells atrevits piquen el vidre, fas veure que no els veus, i després fan això. I ara, com en tants altres espais, no toca. Ai, Xavier Solà, m'ha agradat molt parlar amb tu, Igualment. A veure si algun ignorant ens truca i ens explica què hem de fer a partir de dilluns, com serà la nostra vida amb aquesta desescalada. Però, per cert, amb qui estic parlant? Jo sóc la Cristina. Per el to de veu, em sembla que estem parlant de Cristina Puig. Bona nit, Xavier. Bon programa. Moltíssimes gràcies. Bon programa a tu. Cuida't. Bona nit, igualment. If I was a one